dia més horrorós. Telèfon, que no el sentiu? Agafeu-lo vosaltres, que m'estic canviant. Sempre igual, podries dedicar el temps a fer altres coses. Sí, com tu, està tot el dia tancada a una habitació. Tu calla, que sempre et gastes els diners en modelets, que només els poses un cop a l'any. A més, no estic sempre a l'habitació. Calleu, ja l'agafo jo. Sí, digui? Hola, Patri, sóc la Clàudia. Ai, hola, Clàudia. Fatal. Fatal? Què dius? És que estic deprimida. Per què la Perquè sóc un desastre amb els nois. No ets un desastre, nena, el que passa que ets tímida. El que passa és que no sóc guai. No diguis això, si ets una noia superguai. I tu què saps? Sempre ho saps tot, però a l'hora de veritat mai saps Es conec res. perfectament, sóc la teva cosina, no? Sí, bueno, però és que ningú m'estima, ningú vol estar amb mi. No és veritat, segur que hi ha altres nois que estarien encantats de conèixer. Sí, bueno, això és el que dius tu, però la veritat no ho sé. Podríem quedar i així parlem més Va, tranquil·la. d'acord, ara vinc, quedem a les 7:30 al bar de sota a casa teva. Va, noia, anima't. No n'hi ha dret. Tinc son. Estem de vacances. Mira, Patri, mira quin model m'he comprat. Vaig aixecar el bols amb les botes. T'agrada? A mi no, és horrible. Tu no et fiquis, que no entens aquestes coses. Qui va agafar la calculadora? He sigut jo, la necessitava per comptar tot el que m'he gastat. Segur que s'ha gastat tota la setmanada. Mal control que es gasta. Fa mitja hora que la busco, guapa. Per què? Si fa més d'una setmana o així que no surts ni a comprar el pa. Estic a punt de resoldre un problema amb mates supercomplicadíssim. Quin rotllo. I ara, si és superemocionant. Mira, t'agrada la meva faldilla? Maquíssima. Molts estudis, però no saps diferenciar d'una cosa de marca. Mira, Patri, t'ensenyaré la meva jaqueta. És boníssima. Només em queda mitja hora. Tinc que aprofitar 10 minutets més. Tu, com sempre, ets una vaga. Tu calla. Quin dia més xungo, és massa per mi. Au, els meus peus. Ui, ho sento, no m'he donat compte. Ja estic fatal, no ho suportaré. Sí, doncs senta't a la butaca, estaràs millor. No, no canviaré res. Doncs parla més fluixet, ja tinc son. Algú podria fer de maniquí? Necessito posar agulles a la jaqueta per escurçar-la. Per què? Perquè em fotis amb les teves agulles? No, gràcies. Jo no estic d'humor. I tu, Patri? Tinc son.